Bé, ara al programa ens posem amb mot nadalenc perquè avui hem convidat a la Judit Cabarol, que ella és terapeuta de gestalt corporal i energètica, i parlem d'arquetips. I com aquests arquetips els volem relacionar amb les figuretes dels pessebres. I bé, ara ho comentem tot plegat amb la Judit. Bon dia, Judit. Bon dia, Laia. Com estàs? Molt bé, amb ganes de festes. Sí, no? I de fet avui parlarem una mica de temàtica nadalenca, no? Exacte. En relació als arquetips, que ara ens expliques què són, no? I com ho podem veure reflectit en les figuretes del pessebre. Exactament, així com per posar en context, direm que en Carl Jung, cap a la primera meitat del segle XX, va desenvolupar aquest concepte d'arquetip referit a uns patrons universals que es troben presents en l'inconscient col·lectiu de la humanitat. I llavors s'expressen en cada tradició i en cada cultura a través dels seus mites, de les seves llegendes, de les seves històries. I en aquest cas, en la nostra cultura, podríem agafar el pessebre de Nadal com també com que pogués ser un reflexe simbòlic d'alguns d'aquests arquetips, on les figuretes, on cada figureta pot estar representant algun aspecte o algun conjunt de valors humans universals, que són els que anirem ara comentant. Llavors, en la mesura que anem entrant en cadascuna d'aquestes figuretes del pessebre i en fer la seva associació simbòlica, doncs convido a casa que us deixeu sentir quina d'aquestes figuretes a dia d'avui us representa millor, amb la que us sentiu més identificats o identificades, si bé perquè és el moment vital en el que esteu que ressona amb aquesta figureta o perquè us agradaria activar o donar més força i més presència a algun d'aquests aspectes que la figureta simbolitza. Doncs bé, si et sembla, comencem. A veure si ens podem posar musiqueta també així de nadalenca per acompanyar l'ambient. En ambient, sí. I tant. Doncs bé, comencem amb aquestes imatges, no? Diguéssim que els personatges principals és el nen Jesús, amb la mare, amb la Verge Maria i amb el pare, no? Exacte, tu ja has apuntat, exacte, no? Exacte, la família, no? Arquetípicament el concepte de família, de fet, no? Si els agaféssim els tres junts, si anéssim un a un, podríem dir que Jesús representa arquetípicament l'infant diví i amb ell aquelles qualitats que tenen a veure amb la innocència, amb la renovació, amb el potencial pur, amb els nous inicis, amb l'esperança. Llavors, a nivell arquetípic podríem associar-lo a aquests conceptes, és a dir que, tornant a vinculant això que estem parlant avui amb una mena de pràctica ritual que podem fer a casa, és si jo em trobo en un moment de la vida en el que sento que estic a punt d'emprendre potser un nou projecte o tinc ganes, o em ve de gust renovar-me, doncs podria connectar-me amb aquesta figureta del pessebre, podria agafar un paper i escriure alguna intenció en un paper com un propòsit que em connecti a l'energia d'aquest arquetip i col·locar aquest paper a sota de la figureta del nen Jesús, deixant que l'energia d'aquest arquetip pugui anar nodrint i mantenint viva aquesta intenció. Doncs així, amb qualsevol figureta amb la que us sentiu identificats. És com la simbologia del naixement, no? Algun nou, algú que pot sorgir. Exactament, alguna cosa que pot sorgir i des de tot el potencial que nosaltres ja tenim, aquesta energia renovada dels nous inicis. Llavors tindríem la Verge Maria, que representaria com a arquetip la mare, l'amor incondicional, la cura, l'acolliment, la compassió, la creació. Llavors, podem relacionar-la amb aquest aspecte de cuidar o de ser cuidades. De fet, ara veiem una imatge, no? Aquí tenim... Després de comentar tot en si, quan es creen les tres figuretes juntes, es crea un arquetip? Seria l'arquetip de la família. De la família. Seria l'arquetip de la família, que podria també representar aquell aspecte de pertinença, de pertànyer, de tenir un lloc, de tenir una llar, l'aspecte d'això de sentir-nos també protegits i abrigats per una llar, per un entorn que ens cuida, que ens dona estabilitat, perquè en el cas de la família, del naixement, Josep podria representar arquetípicament l'arquetip del pare que dona suport fiable, un suport fiable, una estabilitat també en moments de canvi.
Aquesta podria ser una bona figureta a la que poder escriure el nostre propòsit si sentim que estem vivint un moment a la vida on estan canviant moltes coses i poder ens sentim una mica disperses o no sentim, no sabem cap a quin camí tirar, doncs l'arquetip de Sant Josep i del Pare pot donar-nos aquesta estabilitat, aquesta seguretat, aquesta fermesa en moments en els que potser tot s'està movent. Doncs bé, aquí ja tindríem com els primers arquetips. Aquí tindríem els primers arquetips. Passem al següent. Vinga. A veure mira, el bou i la mula. El bou i la mula ens connecten amb quelcom més terrenal. Podríem associar-lo a l'arquetip de la força instintiva, la força de l'instint, també a la paciència, a la fortalesa, a la connexió amb les necessitats bàsiques. És com seria jeure, menjar, passejar, veure passar les hores, no? Quelcom que té més a veure amb els sentits que amb l'elaboració mental. És com una connexió més terrenal amb la vida. Menys mental, jo diria més això, més corporal, més tenint en compte el cos, les necessitats del nostre cos, algo molt bàsic. Doncs bé, també tenir-ho en compte, no? Potser tenim algun propòsit relacionat amb això, no? Com la pausa o estar més tranquil. Exactament, de que li dono moltes voltes a tot i tinc molta energia col·locada en la meva ment, doncs mira, el bou i la mula podrien donar-nos, podrien activar aquesta energia més de pausa, d'això, jeure, tranquils, les coses aniran passant, el que és té una raó de ser, una mica com els animals, quan observes un animal i veus que viu la vida d'una manera molt present. I tant. Una altra figureta que tenim al pessebre és l'àngel. L'àngel, quin paper podria tenir? Mira, l'àngel podria tenir arquetípicament el paper del guia, del missatger, aquell que ens connecta, mira, sortim, l'àngel. Si passem del bou i la mula cap a l'àngel, diríem seria sortir d'un terreny més terrenal a una cosa més espiritual, a una cosa més espiritual, no? Pot representar també l'àngel l'esperança en moments difícils, no? Aquesta llum, aquest sentir que, doncs això, no? Que hi ha un sentit més gran, que hi ha un sentit més gran, que les situacions per les que anem vivint poden tenir també una connexió amb una cosa més transcendent. I això potser ens pugui donar una certa esperança i una certa pau en moments que són complicats. Llavors l'àngel podria simbolitzar aquesta connexió espiritual. I moltes vegades acompanyant de l'àngel veiem l'estel. L'estel de Nadal, que també aniria una mica en la mateixa línia que l'àngel, és a dir, representant una guia, però aquí podria simbolitzar a nivell arquetípic una guia més interna, tindria potser més a veure amb la nostra intuïció, amb aquella brúixola interna que ens va marcant el camí. Davant de moments en els que hem de prendre decisions, per exemple, escoltar aquest estel intern que ens diu, és per aquí, és aquesta la direcció, que ens marca aquesta direcció. Llavors, si estem en un moment en el que ens sentim amb manca d'orientació, que necessitaríem quelcom que ens orienti, podem apel·lar aquest estel del pessebre, col·locar potser una targeteta, algun escrit a darrere l'estel per dir necessito que em guiïs, necessito connectar-me amb la meva guia interior, amb la meva llum interna. Acompanyat d'aquest estel tenim els tres reis, no? Els tres reis que a nivell arquetípic podrien simbolitzar l'arquetip del savi. L'arquetip del savi i del cercador, el cercador espiritual i el cercador de coneixement podrien representar aquell viatge per trobar les veritats més elevades, els coneixements més profunds. Llavors podrien representar un bon arquetip si el que tenim és ganes d'iniciar un procés d'autoconeixement, de creixement interior, per exemple.
podrien ser unes bones figuretes amb les que connectar-nos aquest Nadal. Ja per anar acabant, què ens queda? El pastor, no? Ens quedaria el pastor que que podria simbolitzar l'arquetip de la persona comuna, també d'una persona connectada, de la connexió amb la terra, amb la natura, amb la senzillesa, una vida senzilla, autèntica, amb la fe, també, doncs, amb la confiança. Sí, seria això, una vida plena del gaudi de les coses petites, properes. I tant. Inclús també aquesta aproximació potser amb la que és la matèria prima. Exactament, també, exactament. Amb allò que és més tangible i que dona després els seus fruits. També podem mirar-lo així. I bé, als nostres pessebres també hi ha el caganer. El caganer també tindrà un arquetip, no? Que podria simbolitzar a nivell arquetípic el transgressor, aquell que no està tan pendent de la norma social, que se la salta una mica més rebel, i també podria representar el sentit de l'humor aplicat a la vida, l'espontaneïtat, el treure una mica de càrrega també a les coses, riure'ns una mica de tot plegat i una mica amb l'expressió aquesta de cagar-nos també en les coses. I tant. Sí, per què no? Clar. Doncs bé, Judit, moltíssimes gràcies per donar-nos aquesta eina, una mica aquest exercici que podem fer a casa, reflexionar què és el que volem aportar a la nostra vida amb aquest nou any que ens ve per davant, o què volem deixar enrere, deixar-ho en un paperet. Exactament, posar-lo en la figureta i una mica relacionar, permetre que una tradició d'origen religiós com és el pessebre també pugui connectar-nos al nostre món espiritual, al nostre món psicològic i a la nostra cultura. I tant. Doncs bé, espero que tinguis molt bones festes, Judit. Igualment. I mira, aprofito per dir que una idea de regal per aquest Nadal és regalar teràpia, per exemple. Per exemple, i que si algú té alguna idea de regalar una teràpia, alguna sessió energètica de gestal... Fantàstic. La gent pot accedir a la meva web, veure els serveis que dono a la consulta i regalar-los, regalar benestar, que tothom en senta bé. I tant, doncs moltes gràcies, Judit. Moltes gràcies, Laia. Bé, us deixem una petita pausa publicitària i a continuació